que s'ha editat amb una absoluta i total col·laboració amb l'artista, el qual li agraeixo tot l'esforç que ha fet per ajudar-nos a poder tirar endavant. El llibre el tenim entre les mans, el tinc jo, millor dit, en aquest moment, degut a que ens vam posar d'acord amb un calafallenc, el Fèlix Daza, que tots coneixeu, i ha sigut l'esforç d'ambdós que ha permès que això sigui així. També em permetria regraciar la col·laboració de tots els que han intervingut, que no he deixat ningú, i per això tinc el llibre aquí, el fotògraf dels quadres, que és el Gabriel Güell, de Vilanova, el dissenyador, que és el Jordi Collí, i després, òbviament, els impressors, que són el Germán Sala de Gràfic Específic, que estan tots presents aquí, sembla que el Collí potser. Davant del que he dit, ja només em queda donar la paraula amb les persones invitades, amb el Josep Maria Garrut, que el tinc al costat, escriptor, historiador, autor de diversos llibres, sobretot d'un llibre que inclús el coneix no amb el nom que ell li va donar, que són 2 segles d'història de pintura catalana, sinó que se'l coneix com el Garrut, cosa que honora d'una manera ja important a la persona que l'ha escrit. Ha estat molts anys conservador del Museu d'Història de la ciutat de Barcelona, ha tingut molts altres càrrecs, director de la Casa Museu Gaudí, etc., persones conegudes per la majoria dels presents, i callo ja i dono la paraula a Josep Maria Garrut. Gràcies. Bé, amics, suposo que tots vam ser amics perfectament el fet que són amics de la casa, de la sala, del que dirigeix la sala, el propietari, etc. I tot, per tant, si aquests altres són amics. Presentem aquest llibre, el llibre que són els dibuixos de l'Ignasi Mundó. Observaran que aquest llibre, que potser no és un llibre de gran volum, però encara que sigui petit, és molt gran. Molt gran perquè en pocs llibres trobaran d'un autor la quantitat d'il·lustració que hi ha. De fet, aquest llibre, que ha costat, suposo, ha costat que sortís per molts altres raons. El llibre sempre és una gestació que dura, no diré anys, però a vegades mesos sí, mesos i bastants mesos. Abans s'ha posat en solfa, s'ha portat a l'impremta, s'han fet els gravats, sobretot aquests gravats en color. I aquest llibre té per objecte demostrar que els petits dibuixos, en aquest cas no és que siguin tan petits, però vaja, no són grans dibuixos de proporcions, dels quals jo molts d'ells han dit dibuix, ja explicaré per què. Aquests petits dibuixos, o aquests dibuixos mitjans de proporció, són fets, crec que, segons diu l'autor, diu que en fa un cada dia. Ni se'n descuida, no ho sé. Però el fet de fer-ne un cada dia vol dir que segueix aquella teoria o aquella frase famosa que ha arribat fins a nosaltres després de 2.500 anys d'existència de l'Apel·les, el famós Apel·les grec, pintor grec, que deia nulla dia sine línia, cap dia sense una línia. Això ho recomanava a tots els pintors, a dibuixants, a tots els que practicaven aquestes coses, més per devoció potser que per afició, encara que l'afició va darrere de la devoció. Passar-se un dia sense una línia, a vegades per un pintor, per un dibuixant, és una cosa de certa manera greu per ell mateix. Diu, avui no puc fer res. I dona la sensació que diu, he perdut aquest dia. Un dia perdut, un dia que no compta en la meva vida. Diem, si després ha viscut tants dies, el dia de la seva mort n'hem descomptar tants com n'ha fet la línia. Perquè representa un tornar altra vegada en la via, en aquest tren de la vida del pintor, que consisteix en això, en dibuixar i pintar, i aquesta vida, si li falta un dia, si un dia falla, és realment una falla important que té d'esmenar d'alguna manera, de manera que potser hi ha altres dies que en fa dos. T'he dit que no sé si tots són dibuixos, però ja veig per posar-ho en el text, ja hi ho han ampliat, donant-hi més importància. Així doncs, si aquests que en diem dibuixos hi posem color, teòricament són pintures. En aquest cas pot tractar-se de pintura seca. Ceres, grafit, pastel, carbó, etc.
En contra de l'altra pintura que necessita aglutinants, és a dir, és pintura molla. L'oli, en fi, doncs diria, en certa manera, la càustica, encara que la càustica, és un terme mig, diguem, és un mitjà d'aglutinant i a la vegada de fixació damunt de la superfície, podríem dir, de transició. Ara que això de la transició, diguem, encara en parlem, sembla que està de mà. Aquest llibre, si obren, veuran que a la primera hi ha un color, diguem, allò que ara en diuen impactant. És una noia amb una brusa. Això què és? Diu, és un retrat? No ho sé, ell es titula simplement noia. Potser no s'hi sembla, és possible, però és molt bonic. En l'art, a vegades, inclús en els retrats, diuen que no s'hi sembla a ell, perquè esclar, tothom espera la fotografia. I a vegades, mira, és igual, perquè quan aquest senyor o aquesta senyora surt mal, el trobaran que no és aquell del retrat, és aquest que està retratat en aquí, que està dibuixat o que està pintat. Recordo aquell cas que expliquen de l'Ignasi Solara, el pintor basc que va tenir una gran fama a la seva època i no fa tampoc tants anys que va morir, que diu que li van encarregar, una família, li van encarregar un retrat d'una senyora. El marit volia tenir un retrat, la senyora també, en certa manera, l'exigia, que la retratessin, i va triar un pintor de fama d'aquell moment com era l'Ignacio Solara. I bé, l'home es va posar a pintar, la senyora es va posar que el pintessin, però tenia un caprici, i és que en l'home podia tenir un lloc. De manera que, esclar, també allò formava part de tot el conjunt. I es veu que tothom passava, tota la família, i anava el marit, i deia, molt bé, mentre s'estava pintant, molt bé, potser els llavis, no ho sé, no em sembla. Passaven els fills, i vol dir que els ulls potser no són tan blaus, potser un altre deia, aquest vermell de la cara vol dir que no, està molt bé, esclar, quedava bé davant del pintor, però... I quan va estar acabat, els presenta els quadres, i el marit de la senyora diu, no, m'agrada molt i estic molt content. I ara em dóna la sensació que el lloro està més bé que la meva dona. Igual dic que el lloro no tenia família. Aquí podríem anar passant totes les pàgines, per exemple, hi ha un retrat molt bonic, que és una senyora molt alta, que és el retrat de la Pilar Planes. Una pintora, no sé què és molt. No ho sé, no l'he conegut. Sí, de nom sí. Aquesta Pilar Planes, em sembla, no sé si és sentit. No sé. És un retrat molt bonic, en el qual a mi em dóna la sensació que no necessitava, diguem, tant jo, el pintor, no necessitava allò. Simplement, doncs, ha pintat la senyora tal com era, però amb una gràcia que potser diria que el podeu molt. A vegades ens agrada més, almenys a mi, una cosa potser personal, però penso que també és bastant general entre els diletantis de la pintura i del dibuix, dels arts plàstics en general. Entre ells bodegons, l'emoció de cada dia d'on fa el dibuix, aquí em sembla que això és Sitges o la Costa, diu, la Costa, és una part de la costa. Hi ha Carcassona, un dia que devia anar a Carcassona, i li va impressionar, aquí veiem una mica, totes aquelles coses criticades ara modernament i que per això els volen canviar, devia l'Helena Llip, que era l'arquitecte que va reconstruir aquesta ciutat, que era una ciutat medieval, però que diu que va fer un gran massa de medievalisme. Això passa a tots els autors. Jo recentment he estat en el castell de Santa Florentina d'una figura i és fet, hi ha aquesta espontaneïtat. És a dir, a vegades, jo recordo una vegada que estàvem dibuixant un negre que era preciós, de forma, i anava movent, es movia i tenies d'agafar un moment determinat i anar ràpid a fer-lo. Van sortir els dibuixos en general que després em sembla que no els han fet mai més. Perquè tenien aquesta cosa espontània i aquesta emoció que produïen les formes, produïen l'individu que després feien un reflex. En fi, podríem passar, mirin aquest nen, que és magnífic, aquest nen, que és, a més, per altra banda, són 4 ratlles, però vivíssimes. El nen sembla que amb uns ulls vius, totalment vius.
que deu ser bastant treballat, suposo. Home, Ara ja té. Ara ja té 18 anys. té 18 anys, sí, ha passat uns quants anys. Sí, podríem passar. I diré que jo l'he vist i m'ha agradat molt la vida, perquè he anat veient aquesta cosa viva de l'autor. A vegades veus coses que estan bé, però dius una mica mort. Hi falta vivor, hi falta aquesta cosa d'inquietud interna, que potser, i moltes vegades són obres molt acabades. I esclar, l'acabat és molt difícil. Una obra que si està un mes, per exemple, o només 15 dies, i que és complexa, que mantenir aquest estat d'ànim que es manté en un dibuix que no pot durar una hora mitja, no sé, del continent, d'aquesta quantitat de dibuixos i de petites pintures que són tan encertades, tan justes, i que demostra que l'autor porta molts anys, jo ho certificava, porta molts anys de vol i es reflecteix damunt de l'obra de la persona, en el cas de l'artista, que és l'Ignasi Mundó. De manera que, en fi, aquí veuen també l'obra directament, que veuran una de les qualitats és que el color, jo vaig dir, com m'ho va comunicar, no tens un disgust per la qüestió del color, que generalment els pintors, sobretot, tenen un disgust quan veuen el cigal i diu això no té res a veure amb el color, perquè, esclar, el color no és igual, sempre hi ha una torçada referent a l'original. I l'autor se'n vol perquè dius, no, això no té res a veure amb el que està bé. I en canvi aquest està bé, i certament està bé. De manera que, per molts anys vostès ho puguin disfrutar, i, en fi, aquí tenen l'obra de l'amic Ignasi Mundó, que és un gran artista, un gran pintor, que deixarà un sol i que, naturalment, jo crec que es valorarà més d'aquí 50 anys que el passat. I espero que tots nosaltres ho veurem. Sí, ja ho sap ell, ens vam conèixer quan estudiàvem a l'Escola de Belles Arts, que llavors devíem tenir 15 anys, o una edat així. No, més joves, potser 12. No, per allà, els 15-16, sí. I ja, als 16 anys, ja em recordo, vaig presentar un quadre en el Saló de Barcelona, i em va parlar en Rafael Benet per rebentar-me, per parlar d'una somata. Diu, té talent, diu, però està tan equivocat que més mal que canviï. I aleshores, en Sala llavors vaig reprendre un altre tipus, perquè feia un surrealisme molt estrany, feia una cosa molt... que no he guardat res d'aquell moment, oi? Ara bé, ja són 60 anys llarg, potser, de treballar, d'anar fent, i per això que diu, un cada dia, potser no, perquè quan estic malalt no dibuixo, o quan tinc algun compromís que no puc fer dibuixar, o que pinto intensament aquell dia el dibuix no el faig. Però, en fi, ja és això, ja ve ser més o menys, són bastants dibuixos a l'any. I, en fi, no dir res altra cosa, només que agrair-los tot l'homenatge que representa tot això, el llibre i l'exposició i tot. Molt bé.